Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art. Bueno, doncs aquesta és l'habitació buida. Perdoneu el soroll de les claus. Aquí és on tenia jo tota la meva roba, pantalons, camises, llibres, i aquí, bueno, doncs tenia la burra, i aquí, bueno, tenia un calaixet de fusta on tenia diverses coses. El llit és canapé, aquest escriptori de l'Ikea molt pràctic que es plega cap a dintre, no? I bueno, és que ara la veig així i dic, la cosa és que jo he viscut aquí, en aquesta casa, i ara mira, tot buit. O sigui, aquest és el cel que he fet servir per anar enganxant el mòbil i gravar diferents seqüències. I és que veig això, que és així com està l'entrada, i em fa com vergonya dir com he acumulat jo tantes coses en un any. O sigui, aquesta caixa, 2 maletes, una taula... No m'imaginar-me el dia de demà quan... Vull dir, si tinc una casa, un pis... Mare meva. Però bueno, menys mal que he trobat a un noi per Facebook que... Ai, és que no tinc gaire, és que això ha sigut un workout. Pujar i baixar maletes, caixes, amunt i avall, amunt i avall. He trobat un noi al Facebook que m'ho deixa per 150 tot, portant-m'ho fins a la casa a la que estaré. Així que contenta. Jo que estava molt preocupada per no trobar habitació, tal, no sé què. Vale, pues el divendres vaig a veure una habitació, li dic al noi, la vull, em diu, bueno, paga el dipòsit, no sé què, no sé quantos, jo li pago, i li dic, escolta, podria mudar-me el dilluns següent? I em diu, sí, clar, sense cap problema. I jo, clar, dic, bueno, igual m'he precipitat una mica, no? Però dic, és que contra abans me'n vagi d'aquí millor, perquè així ja ho tinc tot, ja marxo, ja tal, m'adapto a la nova casa. I jo treballava aquest cap de setmana, o sigui, aquest dissabte he fet de 10 a 7 de la tarda i el diumenge he fet de 10 a 7 de la tarda, i encara i així he tingut la força de voluntat d'acabar-ho tot avui en un dilluns, saps? Ui, quin eco se sent ara a l'habitació. Però no em veia capaç de fer-ho, d'empaquetar-ho tot en... Què ho he fet? M'he aixecat a les 7,
en 3 hores o així he pogut empaquetar-ho tot, tota l'habitació ja està buida, tot està baix. No em veia capaç de fer-ho, no em veia capaç de trobar una habitació i he pogut empaquetar-ho tot i en menys de 24 hores. O sigui, sí que he pogut. Joder, i he trobat una habitació i no ha hagut per tant. De veritat, I encara no he arribat a la nova casa, que ja us l'ensenyaré, que és una caixa de mistos i mitja. Mitja caixa de mistos i l'altra part mitja és la petiteta cuina que compartiré. Que mentalment estic com cansada, no? Però alhora estic com emocionada pel que es vindrà i alhora a la universitat, que demà he d'anar a la universitat, però no sé si hi aniré. Seguirem informant.